Art Calamillo renace después de que se creara en 2021 sin que tuviera continuidad en el tiempo. Lo hace con una exposición en el auditorio de Samàniga, así como en diversos hoteles de la zona. Total de 13 exposicions, una aquí conjunta de tots els artistes a l'Auditorium de Samàniga i altres 12 exposicions que hi ha englobades a diferents establiments hotelers de Calamillo i la Coma. Dins cada establiment hoteler podem conèixer les obres d'un artista determinat i en virtut d'aquesta exposició ens permetrà conèixer tant la biografia com les obres com l'estil artístic de l'artista en concret. Art Calamillo es una manera distinta de hacer promoción turística que pretende que Calamillo sea conocido a través del arte contemporáneo. Jo crec que amb aquesta idea mos igualam, sobretot dins la comarca no hi ha res com això, perquè hi ha gent que fa nits de l'art, però no tot un mes de l'art. Aleshores mos podem igualar a Palma perquè hi ha moltes exposicions i la gent pot venir a veure aquestes exposicions. Són 12 artistes, que es posen individualment en aquests 12 hotels i llavors aquí fent la col·lectiva. Procurem que més que una exposició temàtica sigui una mostra d'art en diferents llenguatges, sempre dins la pintura. Les exposicions podran ser visitades durant tot el mes d'octubre, ja que permaneceran abiertas al público.